Vale, que no hi hagi forats, braços amunt, sisplau. Mariona, endavant, aquí. Paula, agafem colzos, La distància, dosos? Aquí, Paula, aquí. Aquí el deixes, amb el cap amunt. Només ens preocupem de la distància, dosos? Mariona, mirem endavant. Ara, ara. Amb calma, Ben enganxada, Jana? Vale, seguim la distància, partir de quarts. Colzes, Paula i Petra? Bé, va, amb calma, Vale, tothom atent. Amb suavitat. Paula i Petra, dretes! Recuperem! Va, última! Dreta, Paula! Ens aixequem, Petra! Pat! Ens aixequem,